Coca de verdures sense farina. Necessitem carbassó, pastanagues, patates, cebes, formatge parmesà, sal, oli, pebre i una mica d'orenga. Ratllem els carbassons i les patates i les pastanagues, si en posem, pel cantó gruixut. Afegim sal i pebre i ho barregem bé. Ho posem en un colador, ho deixem reposar una bona estona i després escorrem l'aigua de les verdures molt bé. Incorporem 2 cullerades d'oli i el formatge. Posem paper de forn en una safata gran. Distribuïm la massa preparada en la safata i anivellem bé. Tallem les cebes a rodelles primes i les distribuïm per sobre. Posem una mica més de sal i pebre, orenga i un rajolí d'oli per sobre. Ho fem coure al forn preescalfat, ventilat, a 180 graus centígrads uns 45 minuts. Als últims 5 minuts hi podem afegir una miqueta de formatge ratllat. Ho podem menjar tebi o fred. Una manera diferent de menjar verdura. Espero que us agradi la recepta i la compartiu. No us oblideu de donar-nos un like i fins aviat.